Déu us guard. Soc mossèn Joan Canyes, rector d'aquesta parròquia. Heu trucat a la porta de la nostra comunitat parroquial de Sant Pere Apòstol de Torredembarra. I en goig us l'obrim amb la intenció de donar-vos la millor de les acollides, perquè us sentiu com a casa i perquè ens conegueu una mica més. Si aneu fent el recorregut virtual per aquesta web, anireu descobrint tots els elements que conformen aquesta església. La seva arquitectura, la seva decoració, les imatges, les capelles. Però el que ens sentim més orgullosos i estimem més és del quadre de Santa Rosalia, la nostra patrona, que venerem des que ella, amb la seva intercessió, ens va morir als mals de la pesta. També ens estimem molt el nostre altre parroc, que cada diumenge i solemnitats ens acompanya en la litúrgia i en la celebració. Aneu passant per tots els racons de la nostra església i aneu-la coneixent. Però ja us aviso que el més important que tenim a la nostra parròquia no són ni les pedres, ni les imatges, ni les capelles, ni el retaule, ni l'altar major, ni les campanes. El més important que tenim a la nostra parròquia són les persones, veritables pedres vives d'una comunitat que a Torredembarra viu, celebra i testimonia la seva fe. Pedres vives petites, com els nostres infants, reben aquí el baptisme, la confirmació o la primera comunió. Pedres més grans, que com els nostres joves donen empenta a la comunitat. I pedres de base, pedres picades, com són les nostres persones grans, que donen solidesa a tota la parròquia. Pedres vives que conformen el Consell Pastoral, que són catequistes, que són voluntaris a Càritas, que vetllen per la litúrgia, o a l'escolania, o a la sagristia, o en el petit cor, o en el servei de lectors, o fer personal nostre l'hora. Pedres vives que vetllen per l'economia, pedres vives que canten a la coral Santa Rosalia, que formen part de les confraries i germandats de Setmana Santa. Pedres vives, en definitiva, homes i dones de Torredembarra, que en el nostre temps vivim la nostra fe en Déu Pare, en Jesucrist, mort i ressuscitat, i en l'Esperit Sant, que tot ho il·lumina i perfecciona. Passem. Tots som comunitat, tots som església. Adéu!